tot, bon dia. I primer de tot també agrair a l'organització del Cafè amb Dades de donar-nos l'oportunitat de poder explicar la nostra experiència, perquè és un tema, com comentava, és un tema que està en l'ordre del dia, el tema dels joves migrats sols, i nosaltres vam apostar des de la Secretaria d'Infància, Adolescència i Joventut per fer aquesta obertura de dades, i us explicaré una mica el procés i quins són els beneficis que considerem que n'hem tret d'haver obert les dades dels joves migrats sols. En primer lloc, comentar-vos una mica les dades, perquè és el quid de la qüestió. Val? Llavors, si us hi fixeu, aquí en la primera gràfica aquesta d'aquí, el que veiem és una mica les arribades dels infants i joves migrats sols a Catalunya des del 2010 fins al 2019. I si us hi fixeu, és a partir del 2016 on hi ha un augment considerable de joves migrats sols que arriben a Catalunya. El 2017 es doble, el 2018 es doble les dades del 2017 i el 2019 disminueix respecte al 2018, que ha sigut un any excepcional. I malgrat això, el 2019 és el segon any de la història que han arribat més infants i joves migrats sols. Llavors, a partir del 2018 és quan veiem que hi ha una arribada espectacular de nois i noies que arriben a Catalunya, i es planteja unes necessitats que obliguen a fer una estratègia catalana per l'acollida i la inclusió de joves migrats sols per poder abordar aquest fenomen, que no és nou perquè sempre n'hi havia hagut de nois i noies que arribaven sols, però sí que el que és nou és el gran increment de nois i noies, que, sobretot nois, que arriben des dels països, des del Marroc bàsicament, però també de països subsaharians. Llavors, i la gràfica del costat el que representa és el número de casos atesos que anem tenint a 31 de desembre cada un dels anys. Val? Aquesta és una mica perquè ens fem una mica la idea de quin era el fenomen i com de cop i volta ens trobem amb aquesta situació. Val? Llavors, a banda de tot el que és la gestió dels casos, de com es fa l'acollida, que si s'han de crear nous centres, que amb quines especificitats, quines característiques, com podem acollir millor aquests nois perquè després es puguin integrar socialment. A banda d'això, hi ha tota una part d'informació, que és el que us he vingut a explicar, i que, val, bueno, que jo crec que val la pena que ho puguem compartir. Ai, perdó, que ho faig al revés. Val. La primera problemàtica a nivell de dades estadístiques que ens trobem quan comencen a arribar aquest gran nombre de nois i noies és que hi ha un ball de dades, hi ha diferents fonts d'informació i no ens acabem de posar d'acord amb quants nois han arribat, quants han arribat a l'estat espanyol, quants han arribat a Catalunya. Hi ha diferents fonts i ja sabeu que a vegades les fonts de dades no mesuren exactament el mateix i per tant costava posar-se d'acord en això. Llavors, les solucions per posar-se d'acord amb les diferents fonts de dades que hi ha, quines són? Doncs, trobar-se, reunir-se, veure què estàs comptabilitzant tu, què estic comptabilitzant jo, i posar-nos d'acord amb la manera de comptabilitzar. Val? Això és el que, per exemple, amb el Departament d'Interior hem fet, i tenim una coordinació mensual de noves arribades en què compartim les dades i ens posem d'acord en veure quants en tinc jo que han arribat, quants en tens tu que han arribat, i des de que vam començar a fer aquest exercici doncs la cosa ha anat molt bé, i amb el tema dels ens locals, amb l'Ajuntament de Barcelona en especial, però amb el resta d'ens locals que tenen joves migrats sols, hi ha unes taules locals d'infància que també es coordinen en molts temes, i un dels temes també és sobre el nombre d'arribades i el nombre de casos atesos. Val? I el repte que tenim és poder treballar amb l'estat espanyol de la mateixa manera. Fins ara no ho hem pogut aconseguir, esperem que en els propers mesos es pugui aconseguir, perquè una de les coses que és molt important és hem d'entendre que aquests nois i aquestes noies no arriben a Barcelona directament, sinó que el 90% arriben per la frontera sud. Val? Llavors, si nosaltres poguéssim disposar de la informació de tots els nois i noies menors d'edat que han arribat, podríem fer un càlcul de quants acabaran arribant aquí a Catalunya, i això ens permetria avançar-nos i poder planificar molt millor les polítiques que hem de fer envers aquests nois i aquestes noies. Però això de moment no està succeint, i llavors quan arriben aquí és quan ens els trobem. Val? Aquesta és una mica la idea. I la segona gran problemàtica que us posava en la diapositiva és el tema de que quan comencen a arribar tots aquests nois i aquestes noies, doncs clar, els mitjans de comunicació se'n fan molt més ressò, el síndic de greuges també necessita tenir la informació, investigadors universitaris, estudiants, ONGs, tots necessiten la informació, volen tenir informació, i cada vegada des de la Direcció General d'Atenció a la Infància i des de la Secretaria d'Infància doncs ens arriben més demandes d'informació,
més sol·licituds d'entrevistes i, per tant, el volum de feina que teníem se'ns multiplica amb la gestió d'aquestes dades. I les dades aquestes no les teníem en un repositori, però no les teníem prou ben treballades com per poder donar resposta ràpida a les demandes que ens anaven arribant, perquè ja sabeu que els mitjans de comunicació, quan necessiten una informació, no la necessiten per d'aquí un mes, la necessiten perquè volen fer una notícia i l'han de fer relativament ràpid. O si s'ha de fer un informe perquè hi ha una situació específica, doncs s'ha de fer ràpid. No teníem. I llavors el que vam fer va ser fer un procés de gestió d'informació, de gestió de les demandes i finalment publicar la informació. Val? Llavors, una mica el circuit és, que hem seguit una mica és aquest. Val? En el paraigües de l'estratègia catalana per l'acollida i la inclusió social dels joves migrats sols hi ha un dels eixos que és la gestió de la informació. Val? Llavors el procés una mica és aquest que teniu aquí dibuixat. És a dir, quan arriba un noi nou que es detecte i arriba a la Direcció General d'Atenció a la Infància, doncs se li ha d'obrir un expedient i aquest expedient s'incorpora en un sistema d'informació que és el sistema d'informació Sínia, que arran del nou fenomen s'ha creat una pestanya nova on poder introduir nova informació sobre aquests nois i noies, perquè com que fins al moment no hi havia aquesta problemàtica, doncs no recollia una informació i tot això s'ha anat impulsant a mesura que han anat arribant aquests nois i aquestes noies. I llavors, a partir de la informació Sínia, el que fem nosaltres és extreure la informació de la base de dades, fer un tractament estadístic, que vol dir importar les dades, fer una depuració de la informació, estructurar la informació d'una manera que sigui intel·ligible i que s'entengui i que sigui robusta, i després generar generació de noves variables, agrupar, per exemple, les nacionalitats en grans grups per poder tenir el total, per exemple, doncs, fer una variable sobre el temps que porten en el sistema de protecció, és a dir, generar noves variables que donguin informació a dades administratives. Heu de pensar que això del sistema d'informació Sínia són dades administratives, el que intentem és convertir dades administratives en dades estadístiques per tenir informació. Una mica aquest és l'exercici que mirem de fer. I un cop tenim la base de dades neta, perquè ens entenguem, doncs llavors el següent pas va ser prendre la decisió de publicar les dades en el govern obert. No? Llavors, el que fem és publicar dues bases de dades que estan relacionades amb un identificador del noi o noia, però bàsicament són nois. Val? I en una de les bases de dades hi ha les noves arribades a Catalunya, que en veritat, per ser rigorosos, hauríem de dir les noves entrades de nois migrats sols que en el sistema de protecció, val? Perquè se'ls ha obert un expedient i per tant llavors és quan entren en el sistema de protecció, i per l'altre costat hi ha la base de dades on hi ha tots els casos que en un moment donat del temps, en un tall transversal, s'estan acollint en el sistema de protecció. Val? Aquesta és una mica les dues bases de dades que estan disponibles ara en dades obertes, amb una sèrie de variables, que poden ser doncs, el sexe, l'edat, la nacionalitat o el país d'origen en grans grups, i ara no ho recordo, però tres variables més en aquest sentit, val? I amb aquestes dues mirades, els nous casos arribats i els casos en què s'estan atenent, és a dir, la prevalència i la incidència de casos. Val? I llavors, i el següent pas que vam fer un cop teníem aquestes bases de dades va ser pensar com ho podíem comunicar des de la Direcció General i des de la Secretaria, com podíem fer la comunicació. Una cosa és les dades obertes que serveixen per les bases de dades que serveixen perquè els investigadors puguin reutilitzar les dades, que puguis fer anàlisis complementaris, que puguis fer anàlisis diferents als que fa l'administració, i l'altra cosa és com l'administració comunicava la informació que teníem sobre infants i joves migrats sols. I llavors per fer aquesta comunicació normalment sempre hem treballat amb documents PDF, amb documents Word, que són estàtics, i llavors vam descobrir l'eina del Power BI, que realment és una eina per anàlisi de dades i visualització que és molt atractiva perquè et permet interactuar amb les dades i amb la informació, i per tant era una manera també doncs, de fer un pas més en els típics informes que hem fet tota la vida i penjar-ho en la web del departament on hi ha l'espai de l'estratègia catalana per l'acollida i la inclusió, i d'aquesta manera doncs, fer més accessible a la ciutadania en general i a les persones interessades doncs, per poder veure les dades aquestes i poder interactuar una mica amb les dades en funció d'algunes de les variables que vam considerar que eren les més rellevants. Llavors, si entrem en el... Ai, perdona, passo la diapositiva. Si entrem en aquest... El segon. Sí, en el segon. No sé si amb l'Explorer funcionarà bé. No tens el Chrome? Sí. El Chrome o Mozilla sí que funciona bé.
Vale, sí. Bàsicament l'informe que us comentava és aquest, és un informe molt senzill, però que dona la informació que volíem transmetre, la dona d'una manera que nosaltres considerem que és atractiva i que fa doncs, que la gent pugui interactuar i pugui generar també interès sobre el tema. Val? Llavors, té quatre pestanyes, un primer botó de color blau que són notes metodològiques, perquè tothom entengui què és el que estem comptant i què és el que no estem comptant, perquè això és molt important, per exemple, identificar que aquí hi ha tots els nois i nois que tenen un expedient obert, no vol dir que siguin tots els nois i nois que hi ha a Catalunya que són migrats sols, per posar un exemple, val? Vull dir que quedi molt clar què és el que estem comptabilitzant i què és el que s'està oferint en l'informe. Després hi ha el botó de color groc, que és la prevalença, que és el que us comentava, que són quants nois i quantes noies han arribat a Catalunya, ara hi entrarem. Després la incidència, que són els nous casos, i després hi ha l'evolució mensual, que és una gràfica on veiem des del 2015 fins al 2019 amb una gràfica doncs, tota l'evolució de les noves arribades, que és una gràfica normal i corrent, però que és molt visual. Val? Si us sembla, hi entro un moment perquè ho pugueu veure. L'informe és així. Val? Llavors aquí tenim quants nois i quantes noies actualment s'estan atenent en el sistema de protecció. Són 4.243 nois i noies. Llavors aquí teniu un percentatge que representen sobre el total de nois i noies que hi ha en el sistema de protecció i la gràfica del costat és sobre el total de nois i noies que estan acollits en centre residencial, perquè aquests nois i aquestes noies, bàsicament nois, s'acullen bàsicament també en recursos residencials. Val? Llavors per això la diferència entre entre els dos percentatges, llavors per sexe, per edat i per grans grups d'origen. El Marroc perquè són la majoria i després els països subsaharians els hem agrupat amb una etiqueta que és països subsaharians i resta el Magreb i altres països exceptuant el Marroc, perdó, i altres països del món. Val? Llavors la gràcia és que aquí hem posat dues variables que tu pots seleccionar. Si per exemple selecciono els infants tutelats, que vol dir que són menors d'edat, doncs llavors apareix que tenim 3.077 nois i noies migrats sols que són menors d'edat i totes les gràfiques es posen en relació al número i aquesta és una mica la gràcia. Si tu entres, per exemple, en un gràfic, doncs també pots clicar i llavors tot l'informe, totes les dades es fan en funció de l'informe. Aquesta és una mica la idea. Llavors, amb el tema de les noves incidències, el que vam posar també una sèrie de variables al costat que permet doncs, seleccionar des del 2015 fins al 2019, mes per mes, quants nanos han arribat i aquí també on estan el sexe, l'edat, el país d'origen i on estan ubicats, és a dir, quin és el servei territorial que gestiona l'expedient d'aquell noi o aquella noia. Val? I després l'última gràfica que us comentava és la de l'evolució, que és bàsicament veure doncs, mes per mes com va evolucionant el fenomen. Val? Llavors aquí també pots escollir per sexe, per zona de procedència, si per exemple cliquem al Marroc, doncs la gràfica és molt semblant perquè són la majoria dels que venen són del Marroc, però si cliquem per exemple al Magreb, doncs veieu que hi ha moltes diferències respecte al total. Val? Vull dir, una mica és per poder interactuar amb l'informe. Yes. I per acabar, una mica el que us comentava al principi, quins són els beneficis que nosaltres considerem que hem obtingut a partir de la publicació en dades obertes del fenomen migratori dels infants i joves migrats sols. D'una banda, la gestió de la informació. Això ens, un cop tenim les dades obertes en el govern obert i un cop tenim aquest informe que ara us he explicat, doncs les demandes baixen molt perquè la gent ja pot accedir a aquesta informació i per tant nosaltres dient-los que teniu la informació doncs la gent ja es pot gestionar la informació que necessita i per tant ens baixa molt el volum de demandes i de feina en aquest sentit. Ens permet monitorar el fenomen, podem anar veient cada mes quan ens van arribant. De fet, les actualitzacions les fem quinzenalment, per tant cada 15 dies nosaltres anem veient el número de nois i noies que van arribant i per tant això ens permet fer aquest monitoratge.
I llavors, bueno, que comentava abans, també per la ciutadania, per investigadors, per estudiants, ens permet la reutilització de les dades, que és un aspecte molt interessant, perquè potser l'objectiu que té un investigador és diferent del que tenim nosaltres i, per tant, té les dades disponibles per poder-les utilitzar de la manera que consideri convenient. Llavors, millora el coneixement, facilita la comprensió del fenomen. Un cop tenim les dades, és el que comentàvem abans, eh? Un cop tenim les dades al davant, doncs això facilita molt la comprensió del fenomen. Evite notícies falses sobre el fenomen. Hem tingut durant molt temps una baralla sobre dades, de quants han arribat, quants no, i de fet fins i tot hi ha hagut atribucions econòmiques diferents en funció dels casos atesos i les arribades, i per tant doncs això també evita que hi hagi fake news. I en el mateix sentit desmenteix afirmacions i crítiques infundades. Llavors tot l'acte de transparència, no?, que millora la imatge del servei i la gestió. Ha sigut la gestió d'aquest fenomen ha sigut una gestió molt complicada i a més en molt poc temps s'han hagut de prendre moltes decisions, i el fet de tenir les dades doncs ens permet doncs prendre decisions amb molta més coherència, amb molta més responsabilitat, i a més el fet de ser transparents doncs dona una bona imatge del departament, i també permet rendició de comptes. I finalment el fet de fer tot aquest procés, arribem a la conclusió de que sobretot la millora del coneixement i la transparència el que fa fins i tot és millorar una mica el propi col·lectiu, en el sentit de que desestigmatitzes una mica un col·lectiu que per si està molt estigmatitzat. I llavors això era com un valor afegit no esperat, però molt, molt interessant, perquè un cop poses les dades sobre la taula, doncs la gent s'adona de quin és el fenomen, parli amb conseqüència de causa, i per tant doncs és una bona manera també per millorar la imatge del col·lectiu en si. Aquesta és una mica la idea. Fins aquí. Gràcies. Gràcies.